Continuem. En aquest cas, el que volem fer és analitzar, doncs, sobretot, les parts d'ingressos. Per tant, volem intentar captar, rebre, gestionar tots aquests fons que venen de la nostra proposta de valor. On ens situem ara mateix de tot el model de negoci Canvas? Doncs a les fonts d'ingressos. Ja ho havíem comentat anteriorment, doncs ara ens toca analitzar-les. Què estem entenent per ingressos? Home, doncs de la nostra proposta o propostes de valor, recordem que a vegades una va concatenada amb una altra, cal llistar totes les possibles fonts d'ingressos que ens permetran recuperar el que oferim al mercat. En aquest cas, podem pensar en diferents models, des de subscripcions, quotes per ús, ventes de productes, ventes de llicències, préstecs o leasings, publicitat. O sigui, quin és la font o diferents fonts, podem fer publicitat i leasing, podem fer ventes de llicències però també el producte en algun cas, o sigui, diferents models, però totes les fonts que ens imaginem que poden venir pel nostre producte. Per què dic que a vegades tenim diferents propostes de valor? Home, hi ha a la vegada de recuperar no només la venda, imaginem la venda de fabricants d'impressores o fabricants de màquines de cafè, ja veieu que la seva proposta de valor va canviar, a més, a proporcionar un segon producte que eren els suplements, els usos, els carregadors de tinta o les càpsules de cafè. Per tant, hi ha una segona part, una segona proposta de valor. I a vegades el que també tenim són un producte de diferents valors, diferents gammes. Per tant, també podem diferenciar la manera de fer aquests ingressos. Podem tenir una opció freemium, i després per subscripció, en la qual la primera, el revenue, ve per... O sigui, els ingressos ens venen per anuncis, la segona ja seria per venda directa. Amb els cotxes passa el mateix, diferents gammes a diferents targets o diferent tipus de cotxe, tens diversos productes, cadascun podria tenir el seu business model Canvas, però si fóssim com a companyia, doncs tenim diverses modalitats d'aquest mateix cotxe. I finalment, sobretot, en el business model Canvas és el que acabem d'explicar, no és el que acabaríem posant en un pla de negoci. Recordem que en el pla de negoci el que ens quedaria fer és un estudi de preus, productes comparables i més o menys començar a veure on ens situem en el mercat, nivells de preus, com cobraríem i faríem el seguiment d'aquests cobraments, mecanismes que tindríem, si amb targeta, tot això. A l'altra banda és quin seria el nostre model d'ingressos. En aquest cas, el que aniríem a buscar és això, estudiar fins i tot quan estan disposats a pagar en el cas que fos nou. Tot això aniria en el pla de negoci. De moment, el que estaríem fent és validar que seria una opció vàlida subscriure'm en el vostre servei o que seria una opció vàlida comprar i després comprar també per subministres, etc. Per tant, realment, diferenciem el que és el business model Canvas, que és el que tenim ara. Tindríem ja aquests 5 caixetins omplerts del que seria el nostre pla de negoci, que és el que vindria en un futur, un cop tinguem el Canvas complet, a omplir. Seguim.